Els municipis afectats pel temporal d'aquesta setmana es reuniran el proper dimarts a Montblanc amb la delegada del govern espanyol a Catalunya. Ho ha explicat en una reunió amb els veïns afectats l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. Assegura que, a banda de les ajudes que puguin rebre de la Generalitat, esperen també rebre suport de l'Estat. Confien que de la reunió del proper dimarts en puguin sortir propostes concretes per ajudar els damnificats. El dimarts a les 10:30 tindrem una reunió al Consell Comarcal, els pobles d'aquí a la comarca, més els de l'Alt Camp i potser algun del Baix Camp i també de les Garrigues afectats. Estic parlant de la Riba, estic parlant de Vinaixa, de l'Albi, que ens reunirem amb la delegada del govern d'Espanya a Catalunya, la Tere Cunillera. L'alcalde ho ha explicat aquest divendres en una sala de plens que s'ha quedat petita. Desenes d'afectats pels aiguats hi han participat per saber quines opcions tenen i a quines ajudes poden optar. Des de perdre tota una casa a tenir una parcel·la negada d'aigua o el cotxe aïllat per la llevantada. Són molts els casos diversos dels veïns que ara busquen respostes. Tots els que teniu assegurança, tots els que teniu els vostres negocis assegurats, podeu obrir un expedient al Consorci de Compensació d'Assegurances. Aquest consorci potser no es fa càrrec del 100% del que heu perdut, però serà un percentatge que us pot cobrir. Fins que, com molt bé ha explicat l'alcalde, hi haurà altres ajuts que vindran o de l'Estat a través d'aquest decret o bé de la Generalitat, que podran anar completant percentatges de les pèrdues. No hi ha cap expectativa que es pugui aconseguir el 100% a ningú. Tampoc no es volem crear aquesta expectativa, però sí que hi ha ajuts i hem de tibar d'aquests ajuts i ens hem de recuperar com més aviat possible. A la reunió també hi han participat els diversos cossos que aquests dies han estat treballant en l'operatiu, com els Mossos d'Esquadra o els Bombers de la Generalitat. Aquests darrers han volgut explicar la feina que han fet aquests dies i com es va actuar des del primer moment. El que em vinc a referir és que ara mateix tenim 4 víctimes, encara que no sabem si està confirmat o no. Tenim més de 90 bombers al llarg des de l'Espluga fins a la desembocadura del port, buscant i intentant donar resposta a les famílies que tenen una persona que no estan amb ells. Val? I això sí que se us ha de quedar conscient. Que ho entenc perfectament, la casa que la teniu, i ho comprenc, però heu d'entendre que ara estem per donar resposta directa a les famílies que, per desgràcia, no tenen gent amb ells. L'Ajuntament de Montblanc ha obert una bústia ciutadana per recollir les demandes de tots els veïns afectats i donar resposta a les peticions que puguin atendre. També demanen voluntaris per continuar treballant en tasques de neteja aquest dissabte al matí.